El procés d'aprovació del projecte ha estat marcat per la manca de transparència i l'autoritarisme de l'alcaldia. El projecte ha estat aprovat mitjançant un decret sense suport del ple del consistori. Malgrat que fa mesos que veig estant-se l'operació, el macrofestival, l'expedient ha estat ocultat als partits i sols l'han mostrat recentment i de forma incompleta. Ni el veïnat ni les associacions han estat informades ni consultades per conèixer el seu parer. Per construir, i quan la nit ens ve a buscar, som tot un món per estimar, som una història per guanyar, tot un futur per començar. Tot el procés ha sigut totalment oscurantista perquè saben que la majoria dels veïns no volen això, no volen. És un ajuntament que està fent alguna cosa contra la majoria dels veïns de Patacona. Som llàgrimes en la mirada, som el coratge de seguir. Jo volia parlar com a veïna afectada, com a propietària d'un camp que està així al costat, que des del primer moment s'han negat a aquest macrofestival, que sentim l'horta des que era xicoteta i que pensem que és un animalà molt gran. Som el poble per construir, i quan la nit ens ve a buscar, som tot un món per estimar, som una història per guanyar. Jo no vaig a cedir i com no vaig a firmar res, si entren, denunciaré. La pega d'aquestes coses, aquestes empreses, estan fundades en uns mesos i després desapareixen. Desapareixen i no estan i busca qui t'ha pegat. Vamos a estar la asociación de vecinos aquí, hoy y ahora, y cuando haga falta, defendiendo hectáreas, metro a metro, duna a duna. Una història per guanyar, tot un futur per començar. Som la... Perquè això és un atrac a Manuel. Han atracat a l'horta de totes les maneres, quan estava el PP i quan ha estat el PSOE. I nosaltres no podem permetre aquest luxe que tenen esta xentola, perquè això és xentola. A mi que no me diguen que això estava brut perquè se neteja i no passa res. I no n'hi ha cap problema, se neteja ben net, però no s'interessa. Els interessa acabar en l'horta i acabar en els llauradors, que és el que estan fent. Som el poble per construir. Es el pueblo el que está aquí y es el pueblo el que no quiere esto. Y lo que no queremos es que prime la especulación ante lo que quiere el pueblo. Eso es lo que no se puede permitir nunca. Y menos que se gobierne de espaldas al pueblo. Som el combat contra l'oblit, som la paraula silenciada, som la revolta en un sol crit, som l'espurna que encén la flama, som la lluita que hem compartit, som la pedra en la barricada, som el poble per construir.